ja n'hi ha prou a la degradació del territori, ja n'hi ha prou a la degradació dels serveis socials, ja n'hi ha prou a l'abandó de l'idioma, ja n'hi ha prou de censura informativa, ja n'hi ha prou d'atacs a la llibertat d'expressió i, per tant, ja n'hi ha prou al PP el 27 de maig. Estem recordant que fa 300 anys que van perdre les llibertats nacionals i les volen recuperar totes i cadascuna d'elles. Estem així per a defendre el territori, per a que el PP deixi ja de governar en aquest país, que no funciona amb ell, que destrueix el patrimoni, simplement per a defensar el que és nostre, el que tenim dret a fer. Estem convençuts i convençudes que el 27 de maig els valencians i valencianes diran ja n'hi ha prou al govern del Partit Popular, però també a les majories, siga del signe que siga. Malgrat els 300 anys d'ocupació espanyola, estem així. I això s'ho hauríem d'apuntar com una derrota perquè en 300 anys encara no hem pogut amb nosaltres. Ja sabem el que van ser 12 anys de govern del PSOE i el que han sigut 12 anys negres de govern del PP. Per això el compromís és l'esperança de si tota aquesta gent, moltíssima, milers de valencians i valencianes es mobilitzen avui a la manifestació, però en el treball de base de cara a les pròximes eleccions aconseguirem un gran èxit i farem el canvi que aquest país necessita. Pues estem molt contents perquè avui ha estat un èxit la manifestació, ha vingut més gent que fa alguns anys i això sempre anima. Bé, som aquí per reivindicar que 300 anys després de la batalla del Mansa resistim, no? I avui diríem que és la festa grossa perquè aquesta gran manifestació i l'afluència de tanta gent, de gent de tants pobles, de tantes comarques i de la pròpia ciutat, crec que és un motiu de goig i que d'alguna manera fa, diríem, la cirereta de la gran festa, del gran pastís, que ha sigut la emoció que hem viscut d'aquest mes d'abril tan ple d'activitat, tan ple d'il·lusió i tan ple de força com hem tornat a eixir al carrer, hem tornat a guanyar i a vèncer i esperem que després de les eleccions això sigui el fruit final, no?